Estan a un museu, però avui no veuran obres d'art. Al CaixaLab Experience es plantejaran com volen que sigui el seu futur. No us estranyeu que ara quan entrem, entrarem a les fosques. La foscor simbolitza el desconeixement inicial que tenen els joves sobre els emprenedors, però durant el taller, a poc, aniran veient la llum. Vosaltres heu sentit alguna vegada la paraula emprenedoria? Emprendre és una actitud, i aquí a més els diem que hi ha mètode, que hi ha una sèrie de tècniques que si les apliques pots realment trobar aquelles idees que es poden convertir en projectes. Per aconseguir que els més joves vegin les possibilitats que ofereix una actitud emprenedora, el Caixa Fòrum ha preparat un taller únic a tot el món. Què voleu dir amb això? Que posin diferents endolls a les parets a prop de les taules. Així ens poden utilitzar els clients. Qui sap si potser amb aquestes visites al CaixaLab potser estem creant com una futura vocació en camp, per exemple, de l'emprenedoria. Després de 6 proves diferents i d'allò més dinàmiques, els joves surten amb les idees una mica més clares. Totes les teves ganes, salta-la. Plantejar-me una idea més en el meu futur. Saber que n'hi ha opcions per la teva pròpia compte. Sí, exacte, sí que tens diferents opcions. Per veure les coses que has de fer per aconseguir el que vols. El CaixaLab es va posar en marxa el passat mes de gener i des d'aleshores ja han passat més de 13.000 alumnes com aquests.